L'Embruix és una entitat cultural radicada al poble del Morell, en el que és un poble al qual ha estat molt maltractat històricament a nivell d'infraestructures, indústria, etc., i que tenia tots els números per ser un poble dormitori. L'Associació Cultural Embruix per mi representa un acte cultural, de festa popular i festa al carrer, i un acte contestatari una mica per reivindicar la identitat d'un poble i que es mantingui durant els anys. És un lloc de trobada entre el jovent, la gent gran i els infants, i bàsicament representa festa al carrer, festa popular, festa tradicional. A veure, que és una entitat festiva, una mica anàrquica, que va una miqueta del seu aire, i que durant el llarg del temps s'ha anat adaptant a les noves situacions político-socials del poble i depèn dels gustos de la gent o del tipus de gent que s'ha anat passant. No? Per mi l'Embruix és el cor del Morell, que sona molt cutre, però ho sento així, que una cosa que es va començar fa tants anys i que en el seu moment va ser el motor per la cultura popular, no? en un context determinat, que amb els anys també s'ha tornat una manera de generar teixit associatiu pel poble, pel jovent i també per les generacions que ja no som jovent i que anem creixent i ens anem seguint trobant i trobant-nos i celebrant al carrer gràcies a l'Embruix. I jo comparteixo molt això i afegiria com la paraula comunitat, no? Que crea molta comunitat al Morell, i també com aquest espai intergeneracional de que vas veient com la gent amb qui tu vas començar a fer coses, ara veus els més petitons de quan tu hi estaves que van creixent, no? I que cada cop agafen més el relleu, i crec que aquesta comunitat intergeneracional també és com algo molt important. Doncs el defineixo com un grup o una entitat, anem-ho així, de cercavila, de coneixements, sobretot d'agermanaments de membres amb uns altres membres, etc. O sigui, coneixements de música, coneixements de tradicions i tot això. L'Embruix és una associació cultural que la seva principal funció ha sigut la recuperació de tot el món tradicional al Morell. Vull dir, partíem d'una època on pràcticament no hi havia res i ens vam tindre la gran sort de poder aportar tots aquests elements a les festes. Doncs és una associació que tant pot agrupar el jovent d'aquí del Morell del poble, com també a tots aquests jovents te pot organitzar mitja festa major, te pot organitzar una cercavila, un correfoc, una guerra d'aigua si vols, que surtin els grallers o els gegants, o qualsevol altra activitat que sigui per animar una festa major o qualsevol altra activitat per fer ambient de poble al Morell. I per mi personalment ha sigut el lloc on he conviscut amb els meus amics, on he trobat la meva parella i ens va permetre durant la joventut voltar per molts pobles, fent cercaviles, fent gegants, fent diables, fent de tot. Per tant, l'Embruix va ser com el nostre lloc de trobada i la manera de conèixer pràcticament tot, les festes majors, de conèixer pobles, de conèixer... Per tant, l'Embruix és tot això per mi. Molt bé. Com l'has viscut? Jo l'he viscut intensament, o sigui, jo l'he viscut des de l'inici, anem-ho dir així, des de l'inici, i han passat molt bona gent per aquí, han tingut que marxar per diverses raons, han marxat. Jo procuro, com que soc aquí al Morell, doncs procuro quedar-me, però que jo l'he viscut molt bé, i encara segueixo vivint molt bé i intensivament, intensivament, jo l'estic vivint. Doncs jo viure l'he viscut des de petit i no m'ha quedat un altre, perquè amb el Bernat, amb el Javi Arbonès, amb Glòries i altra gent he tingut la sort de ser un dels primers nens petits de l'Embruix, sortits allà amb pares que han estat formant part de l'Embruix des de l'inici.
I és això, jo l'he viscut sempre com no un puesto d'anar-se a reunir amb la gent, no, perquè ja és com inèrcia. Què anaves a fer? Quan eres jove, doncs que no, bueno, encara ho soc, però 14, 15, 18, 22, què anaves a fer? Doncs anaves a l'Embruix, perquè és el puesto on anaves a veure els amics i tot. I jo tenia la sort de tenir-hi la família, també. Com l'he viscut? Pues amb moltes ganes, molta empenta, molta il·lusió, teníem ganes de fer-ho tot. I no era com ara, que teníeu 1000 coses, teniu mòbils, teniu de tot. Llavors sorties de casa i te n'anaves a l'Embruix i allà et trobaves tots i feies moltes coses, un pescar. Com a nena, molt guai, no? Molt divertit, perquè era petitona quan van començar la Cuca, els cercaviles ja es feien i els diables també, i ja com a adolescent i jove, doncs quan m'he implicat, doncs encara amb més ganes de que les coses surtin bé, amb motivació i amb implicació. Al principi participava de l'Embruix en actes des del públic. M'agradava molt anar als correfocs amb el típic barret de palla, amb els texans en ple estiu i a la Guerra d'Aigua també, i sempre participava com a públic. Llavors, des de fa uns 7 o 8 anys ja hi formo part activament des dels Diables i ara més recentment amb temes de la Junta i organitzar tot el que ve a ser tots els actes. A veure, aquí l'evolució és clara, ha sigut un boom i ha anat a menys clarament. Per què? Doncs perquè aquesta gent venia d'una dictadura, venia d'estar represaliats i el simple fet de poder-se expressar, tant sigui tocant la gralla o fent uns versots en contra de l'Ajuntament o en contra del govern. O sigui, ja per ells això ja va ser un boom radical. Nosaltres això ja ho hem vist com una cosa establerta, que és lo normal, que és el que deia abans, que no és com una cosa de fer extra, és que és lo normal, és el que has de fer. Per això també potser se li treu el mèrit aquest de l'existència aquesta, de que hi sigui. Ells, en canvi, doncs clar, l'evolució l'han d'haver viscut molt més gran per això, perquè venien del res a tindre-ho tot, i nosaltres, al tenir-ho tot, doncs hem dit, va, però si això no és res, i es pot anar perdent per aquestes cosetes. Jo diria que cada grup o colla que va passant per aquí, no? I les diferents generacions, cada un tenen el seu tarannà, no? I com que veus petites diferències a l'hora de gestionar, de com es munten les coses, però al final crec que hi ha alguna tan propi de l'Embruix, o sigui, tan propi, que continua com allargant-se per mi, l'aroma de l'Embruix continua allargant-se al llarg dels anys. Llavors van canviant com cosetes, no? Doncs els espectacles canvien una mica, s'introdueixen elements nous, però hi ha alguna que suposo que té a veure amb com i on es va crear l'Embruix, no? I per què es va crear, i per mi aquest esperit d'alguna manera continua viu. Sí, també pensava com que al començament segurament hi va haver més feina de posar en marxa coses i després sempre hi ha l'equilibri de posar en marxa coses i consolidar o mantenir el que ja està fet a nivell de Vall de Diables, a nivell de cercavila, però sempre requereix aquesta energia com d'innovant una mica i sempre mantenint alguna cosa. I potser el que veig que és comú, el que sempre hi és que al final l'Embruix és com el que t'arrela o el que et pot arrelar al Morell. Però era més a un nivell de punt de trobada local social. Aquest punt, en l'actualitat l'ha perdut, una mica també el que ens ha passat és que les oportunitats lúdiques actualment són molt més altes. Tenim mòbils, tenim possibilitat de moure'ns, llavors ja l'entitat sí que és més, se queda a nivell puntual i ja no hi ha tant la cohesió que potser hi havia abans, a nivell de fer coses, sortides, etc. Com veus el futur? No ho sé, això ho hauríeu de dir vosaltres, però jo crec que si s'ha arribat fins aquí s'ha de continuar, no? La festa s'ha de continuar. Jo el futur, nosaltres, per exemple, jo estic amb els Diablets Petits i el futur a nivell dels elements, de que els nens del poble s'identifiquen molt amb tots els elements de l'Embruix, crec que per aquí estem bastant salvats, perquè, per exemple, nosaltres amb els Diables Petits
tenim un munt de nens que es volen apuntar i nens que fins i tot es queden fora, perquè, per exemple, enguany som 60 i ja no podem ser més. I, per tant, en aquest aspecte crec que li veig un bon futur, perquè tots aquests nens, tot això, jo crec que si es treballa de petits, després queda de grans, i per aquest cantó el veig bé. Quan parles de que una associació funciona durant 40 anys, no pots creure que sempre tot va de primera i si no hi ha hagut anys potser més fluixets, però l'important és que ara hem arribat fins aquí i veig que hi ha unes altres generacions que ho estan fent funcionar perfectament i que l'associació segueix estant viva i segueix estant, doncs, activa. Al futur sóc esperançadora i espero arribar als 50 anys. Tot i que, com he dit abans, tot i que sembla que falti una mica d'empenta per part del jovent, jo espero que continuï molts anys més. Val. Clar, llavors la implicació al principi és com a públic, fonamentalment, participar d'actes com a públic, i després la proposta que em va fer l'anterior cap de colla de Diables de poder participar i tirar carretilles, doncs això em va semblar superatractiu i clar, ja m'hi vaig implicar com un participant de la festa. Després he participat més en actes tipus el teatre de la Sausera, seguint com a Diable també, alguna vegada portant algun manotes, que són els gegants petits de l'Embruix, i bé, ara actualment sóc el responsable de la secció de Diables de l'associació, o sigui que la meva implicació és aquesta. Bueno, jo vaig ser durant uns anys el coordinador, el president, o digue-li com vulguis, no sé. Eren uns càrrecs més que res simbòlics, perquè l'Embruix sempre ha sigut un grup col·lectiu, el treball sempre ha sigut col·lectiu. Vull dir, el president era una figura doncs, que pels estatuts i per totes les normatives que hi havia, doncs, havíem de tindre una junta i havíem de tindre doncs, una espècie, diríem, de càrrecs, però la majoria de coses era un treball col·lectiu. I per tant, jo els anys que hi vaig ser, doncs, per mi molt bé i vaig disfrutar molt, acompanyat d'una gent doncs, que molt treballadora i amb moltes inquietuds i amb moltes ganes de tirar-ho endavant. Per tant, molt favorable als anys que vaig ser, vull dir, això molt bé. Clar, tornem a ser el mateix, sí. Quan les coses es creen al principi són més fàcils. Jo sempre dic que és més complicat mantenir que fer-ho, que sí. Clar, als principis, doncs, bueno, com que no hi havia res, doncs, tot era molt rudimentari, les coses eren més complicades econòmicament, però la il·lusió de la gent era acollonant, perquè, clar, vull dir, doncs, tothom doncs, treballava i perdia moltes hores, i per tant, doncs, aquella època per mi va ser molt enriquidora, molt. Per mi potser la millor quan vam fer anar amb els gegants a Dinamarca, a Copenhague. Potser el que més. Sí. Un record així, com algo excepcional. Totes les sortides tenen el seu, no? O sigui, de Diables, perquè he fet de tot, de Diables, de gegants, de correfoc, del que vulguis, de drac, de tot, no? Però potser el que més, el més destacable, perquè és el més lluny on t'hem anat, bueno, representar la teva cultura a un país estranger és el no va més, és el súmum d'alguna manera, no? I a nivell de Catalunya, que ens triessin a nosaltres com a geganters o com a colla de gegants per anar a representar Catalunya a Dinamarca, per compte tu. És el màxim, per mi és el màxim que... Doncs de les millors. Aquí al poble, potser les 2 vegades que he fet de pagès aquí al Teatre de la Sausera Pirina, que és la Guerra d'Aigua, segurament aquestes 2 vegades aquí al poble, i potser si me'n vaig a fora, com que no he tingut ocasió d'anar ni a Copenhague, ni a Sòria, ni a cap altra sortida així més gran, a Santa Tecla, perquè és un correfoc
que bastant gran, que veus que hi ha una gentada i tu estàs allà al mig que t'estan veient a tu. Però principalment Santa Tecla, perquè és un correfoc bastant gran i de moltes colles i que aquell sí que és un correfoc de veritat. Bueno, jo recordo amb molta emoció, o sigui, a part de tots els moments que vam viure a l'Embruix Vell, que allò era com el local de de tots els joves que anàvem allí, i clar, històries en podríem explicar moltes i no cal que s'expliquin aquelles històries, però jo recordo amb molta emoció el dia que vam deixar el local vell i vam venir al local nou, que van serrar, em venen hasta ganes de plorar, però que van serrar la lluna de la paret i recordo aquell moment com, bueno, de celebrar, no? que ens movíem, però també de deixar aquella etapa, i també molt emocionant el canvi de la Junta, no? Quan vam entrar a la Junta i va ser com, bueno, doncs ara us passem aquest tresor a vosaltres, va ser molt bonic. Jo recordo la tallada de la lluna i bueno, que ara està aquí darrere, no? Jo crec que no tinc un record tan concret, perquè em venen com moltes imatges i molts moments, però sí que és com la sensació que recordo sempre és quan baixo a aquest carrer o abans d'anar allà i veus ja les cares de la gent que està per aquí i aquestes com ganes de començar a fer coses, com la setmana abans de la festa major sobretot, que comencen a passar coses i aquest carrer s'omple de vida, i és aquesta sensació d'arribar i el que deia ella, que entres, veus la pissarra, com amb coses apuntades per la festa major, veus totes les caixes allà obertes amb la roba que entra, que surt, que no sé què, i aquesta sensació de sentir que el poble està viu, no? I com que pots estar a casa i sents les gralles que estan assajant, com de sentir que el poble està viu i que estan passant coses, i a mi aquest és dels records així més importants. La sensació de festa major, no? Sí, de que hi ha un poble viu i que estem aquí fent coses. Sí.
Vol, aquí darrere n'hi ha. Sí, però això és petit. Com fer una entrepada? Carai, està bona la cervesa? Sí, sí. Dic no. Bueno, la cervesa està bona. El treballar, també. Ai!
no es noti que hi ha això, perquè si no tothom el fem igual, tothom, perquè passa dient, passa. Torno! Vale, gas! L'embruix és perillós, va en poble, molt penós. Els amenaçaré amb consulta, perquè callin com els putos. Senyor alcalde, li vaig dir que volia ser regidora. 15 pagues en dietes, ínfoles de gran senyora, d'aquest poble calorós, de xupita i flamarada, asfaltillo a tot i fent i xusmilla una formada. Vale, ara hem acabat ja, Així, tu ficarem al cap. Mira, tirant-lo per allí. Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que del cel al Morell he vingut per desfer-me d'aquests diables, que són un pan banyut. Deixeu estar l'alcalde, trobaré l'ajuntament, que totes aquestes bestieses no fan canviar la gent. Sant Andreu Sant Senem, nostre patró de l'estiu, feu caure raig d'aigua i feu fora aquests diables. Visca el Morell i visca la festa major. Què fa, jo? Correfoc de Festa Major, que ja fa uns quants anys que no el fem. L'únic que us dic, gaudiu-lo com sempre, val? Com si aquests 3 anys no hagués passat res, val? I xaleu molt, vale? Cremeu el Morell, que la cultura és això, vale? Xaleu. Tot el que sentireu en aquests versots ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. En algunes descripcions, la diablesa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals. La realitat i la política no en tenen de sensibilitats. Morellencs i morellenques, els diables som aquí. Venim totes ben calentes, per naltros no heu de patir. Tenim i ho sabeu bé. Tu que vas fotre la patada, Lluís Navarro. Tu que tens la Laura Borràs de l'Hacendado. Escolta'm bé. Morell, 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 us estan fent la pell amb fi de guai rebetlla, el més pur estil sardà. Morell, Morell, Morell. Per tants morells, tots els morellencs.
Correfoc.